Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts al ple del mes de març. Benvinguts sobretot a aquelles persones que ens esteu seguint des de casa, els que esteu aquí a la sala de plens. I si no us sembla malament, començaríem amb l'ordre del dia. La primera part, que és la part resolutiva, com bé sabeu, que és l'aprovació de l'acte de la sessió de 30 de gener de 2025. Alguna cosa de l'acte? Algun vot en contra o alguna abstenció? Doncs, secretari. Per tant, queda aprovada per assentiment i unanimitat. Moltes gràcies. Passaríem al segon punt, que és donar compte d'un decret d'alcaldia, el 357 de 3 de març, sobre la modificació de l'organització municipal i delegació de facultats, que aquest punt l'explicaria el portaveu, el senyor Albert Oriol o Hidalgo Morilla. Moltes gràcies, senyor alcalde. Seria efectuar la següent delegació especial o específica següent al regidor senyor Miquel Castellà Riera en substitució de la regidora senyora Teresa Planas en la regidoria de l'Espai Públic i Mobilitat corresponent a l'àrea de Dret i Ciutadania i Agenda Urbana. Gràcies. Moltes gràcies. És un donar compte, però si hi hagués algun comentari en aquest punt, doncs, secretari, passarem al tercer punt, que també és un donar compte de l'informe d'intervenció, i aquests farem com sempre. Passarem a fer el 3, el 4 i el 5, que el primer és donar compte de l'informe d'intervenció del quart trimestre de 2024 enviat al Ministeri d'Hisenda. El punt 4, després ho votarem separats, però el primer no es votarà, que és l'aprovació de la publicació i donar compte de l'informe de tresoreria. I el punt 5 és l'aprovació de la publicació corresponent i donar compte d'aquest informe. Aquests 3 punts l'explicarà el portaveu, el senyor Albert Oriol Hidalgo Morilla, quan vulgui. Moltes gràcies, senyor alcalde. Referent al punt 3, és donar compte de l'execució del pressupost municipal de l'any 2024, concretament del quart trimestre, com abans de la dedicació del pressupost. Indicar que les dades de la gestió econòmica són excel·lents i mostren que l'Ajuntament complirà en totes les regles fiscals que exigeix la normativa. Referent al punt 4, és donar compte que el període mitjà del pagament a proveïdors, aquesta dada ens indica que la mitjana de dies passen a aprovar les factures i els abonaments i mostra un ràtio de 12,49 dies. I referent al punt 5è, el punt 5, és donar compte de la informació de morositat complementària a l'anterior. Ens indica que la mitjana de dies que passen entre la factura en registre i es paga, el ràtio actual és de 55 dies. Gràcies. Moltes gràcies. El primer punt, que és el 3, és donar compte, però tant 3, 4 o 5, si teniu algun dubte d'aquests punts, no hi ha cap dubte. El punt 3 és donar compte, com deia, secretari. El punt 3 haurem de dictaminar. Algun vot en contra... El 4, perdó. El 4 votarem, dictaminarem. Algun vot en contra o alguna abstenció? No, per tant queda aprovat per unanimitat. Perfecte. I el punt 5, també, que és el que ha explicat ara també l'Alberto, també algun vot en contra o alguna abstenció? No. Per tant queda aprovat també. Perfecte, moltes gràcies. Passem al punt 6, que és donar compte d'un decret d'alcaldia, el 441 de 13 de març, sobre l'aprovació del pla pressupostari per al termini de 2026-2028. Aquest punt també l'explicarà el senyor Albert Oriol Hidalgo Morilla. Endavant. Moltes gràcies, senyor alcalde. El punt 6 és aprovar el Pla d'Estabilitat Pressupostària i de Sostenibilitat Financera en adequar el 2% al PIE, que és la participació d'ingressos de l'Estat, i el 2% de despeses de personal. Gràcies. Moltes gràcies. És un donar compte, com vam explicar. No sé si hi ha algun tema. No? Perfecte. Doncs passem al punt 7, que també és un altre donar compte d'aquest pla anual de control financer per l'exercici 25, a més per la intervenció municipal. Quan vulgui, senyor Alberto Oriol, endavant. Gràcies, senyor alcalde. En relació del Pla Anual de Control Financer de l'exercici 2025, podeu consultar el quadre resum que tenim aquí a tota la informació. Podeu consultar. Gràcies. Moltes gràcies. És també un donar compte a aquest punt 7, que és el tema del control financer, però també si hi ha algun dubte en algun dels punts, no? Doncs passem al punt 8, que és el dictamen sobre la
Delegació a favor de la Diputació de Barcelona de la competència de selecció per constituir una borsa supramunicipal de treball per l'any 2025 per cobrir necessitats temporals de personal de la categoria de tècnic auxiliar de biblioteques. Aquest punt l'explicarà la presidenta de l'àrea de serveis a les persones i regidora de Cultura, la senyora Yolanda Sánchez. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. En aquest punt proposem per la seva aprovació l'adhesió de l'Ajuntament de Canovelles mitjançant una delegació de competència amb la Diputació de Barcelona a la borsa supramunicipal de treball de la categoria de tècnica auxiliar de biblioteques, com a biblioteca municipal integrada a la xarxa de biblioteques municipals. El fet de poder accedir a aquesta borsa mitjançant el catàleg de serveis 2025 de la Diputació de Barcelona ens permetrà optimitzar els recursos, descongestionar el nostre Departament de Recursos Humans i ser més àgils en la gestió a l'hora de cobrir possibles substitucions i baixes del personal de la nostra biblioteca. Per tot el que hem exposat, us demano el vostre vot a favor. Moltes gràcies, Yolanda. Doncs passaríem la paraula si hi hagués algun dubte en aquest punt. No hi ha cap d'allò. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Secretari? Per tant, queda aprovat per unanimitat i assentiment. Moltes gràcies. Ara passarem al punt 9, que és el dictamen sobre l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Canovelles i la Fundació Vivers de Bell-lloc per la prestació de serveis especialitzats d'atenció, assessorament i suport a famílies amb necessitats especials. Aquest punt també l'explicarà la senyora Yolanda Sánchez, presidenta de l'àrea de serveis a les persones. Gràcies, senyor alcalde. Aquest conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Canovelles i la Fundació Vivers de Bell-lloc, fundació amb una de la comarca del Vallès Oriental ens permetrà, a través de serveis socials i el Servei Local d'Ocupació, desplegar el servei SAFE. SAFE és un servei d'atenció, assessorament i suport a les famílies amb necessitats especials de Canovelles. Reafirmem així, amb aquesta acció, com aquesta, la voluntat de tenir uns serveis socials al costat de les persones, uns serveis socials amb una ampla cartera de serveis, però que en aquest cas concret treballa i continuarà treballant per l'atenció a la diversitat i a la inclusió. Volem garantir els drets de persones amb discapacitat o trastorn mental per tal que pugui millorar la seva condició de vida, afavorir-ne la incorporació al món laboral, promoure'n l'apoderament i garantir-los l'acompanyament per a poder desenvolupar llurs projectes de vida. Per tot el que m'he exposat, us demano el vostre vot a favor. Moltes gràcies, Yolanda. També, no sé si hi ha algun dubte en aquest punt. No? Algun vot en contra o alguna abstenció? No? Queda aprovat per unanimitat i assentiment. Moltes gràcies. Passem al punt 10, que és el dictamen sobre l'aprovació de l'Addenda 2025 en el 7è conveni interadministratiu de col·laboració per coordinació, programació i finançament de serveis socials entre el Consell Comarcal del Vallès Oriental i l'Ajuntament de Canovelles i el contingut de les fitxes annexes d'aquesta addenda. També l'explicarà la senyora Yolanda Sánchez, presidenta de l'àrea de serveis a les persones. Gràcies. Proposem per la seva aprovació l'addenda 2025 del 7è conveni de serveis socials, en el qual, en base als serveis que s'ofereixen i detallades a les fitxes annexades, s'especifica el finançament que li pertoca abonar a l'Ajuntament de Canovelles. Es tracta de serveis com interpretació i traducció de lingüística, atenció, acolliment i urgència a dones en situació de violència masclista, assessorament jurídic en matèria d'estrangeria, serveis d'assessorament a professionals, i etc. El teniu annexat tots els serveis que especifica. L'import que l'Ajuntament ha de finançar és de 3.967,61 euros, que es realitza en dues aportacions i que avui aprovem el reconeixement de l'obligació del pagament de la quantia corresponent al 50% d'aquest import. Per tot el que hem exposat, us demano el vostre vot a favor. Moltes gràcies, Yolanda. També passarem la paraula per si hi ha algun aclariment en aquest punt. No? Doncs passem a dictaminar. Algun vot en contra, alguna abstenció? Queda aprovat per assentiment i unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 11, que és el dictamen sobre l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Canovelles i SAU, Societat General d'Aigües de Barcelona, per la generació d'ajuts i mesures socials associades al Servei Municipal de Subministrament d'Aigua, així com l'annex 1 d'aquest conveni. Aquest punt l'explicarà la senyora Yolanda Sánchez, presidenta de l'àrea i en aquest cas també regidora de Serveis Socials. Endavant. Doncs gràcies, senyor alcalde. La finalitat màxima d'aquest conveni de col·laboració entre la Societat General de l'Aigües de Barcelona, SAU, i l'Ajuntament de Canovelles, gràcies a un fons solidari de 5.000 euros que aporta la companyia d'aigua a través de la gestió i coordinació de serveis socials, és la de garantir el dret a l'aigua potable i el sanejament de totes les persones i també, especialment, a les famílies i persones més vulnerables, que és el que els costa fer front als pagaments d'aquest subministre.
Per tot el que hem exposat, us demano el vostre vot a favor. Moltes gràcies. Igualment, passem, si hi ha alguna paraula per part dels grups municipals. No? Doncs passem a dictaminar. Algun vot en contra, alguna abstenció? Aprovat per unanimitat i assentiment. Moltes gràcies. Ara passem al punt 12, que és el dictamen sobre la ratificació de la modificació d'estatuts del Consorci per la gestió de residus del Vallès Oriental, aprovada en sessió plenari d'aquest Consell, del Consell de Gestió de Residus, el 16 de desembre de 2024. Aquest punt l'explicarà el senyor Alejandro Moral Ramos, president de l'àrea de territori. Endavant. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom, els que esteu aquí, els que ens seguiu a casa. En aquest punt, com és habitual, quan un consorci que fa canvis en els seus estatuts ha de passar pel ple dels diferents ajuntaments consorciats. En aquest cas, dels punts més rellevants és la incorporació, per exemple, de Cànoves i Samalús i Figaró-Montmany com a integrants del consorci. És per això, i tots els punts que us demanem el vostre vot a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alejandro. Passarem la paraula si hi ha algun dubte en aquest punt. No? Doncs passem a dictaminar. Algun vot en contra o alguna abstenció? Aprovat per unanimitat i assentiment. Moltes gràcies. Passem al punt 13, que és la ratificació del decret d'alcaldia 297 de 24 de febrer sobre l'adhesió de l'Ajuntament a la declaració institucional del manifest del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, i aquest punt l'explicarà la regidora de Polítiques d'Igualtat, la senyora Flor Sánchez. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Com cada mes de març, portem a ple per la seva aprovació l'adhesió a la declaració institucional del manifest del 8 de març de 2025 promoguda per la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona. Aquest acte simbolitza el compromís en la lluita per la igualtat i contribueix a crear consciència social i política sobre les problemàtiques que encara patim les dones, convidant a unir esforços per construir una societat més justa i equitativa per a totes i tots. El 8 de març és una data clau en la lluita per la igualtat de gènere, ja que commemora els avenços assolits per les dones i la necessitat de continuar treballant per la plena igualtat en tots els àmbits. L'Ajuntament de Canovelles, mitjançant el Servei de Polítiques d'Igualtat i Col·lectivitat, dona visibilitat a les problemàtiques que encara persisteixen i defensa els drets de les dones per garantir la seva plena autonomia i participació en tots els àmbits de la societat. Aquest any, sota un lema clar i contundent, sense igualtat no hi ha futur. Aquest eslògan reflecteix una realitat inqüestionable. La igualtat no és només una aspiració, sinó una condició imprescindible per avançar com a societat. Malgrat els avenços aconseguits en les últimes dècades, les dones continuem enfrontant-nos a barreres i discriminacions en múltiples àmbits. Per això continuarem treballant per unes polítiques públiques feministes que protegeixin els drets de totes les dones, perquè feminisme és igualtat i sense igualtat no hi ha futur, però en feminisme hi ha esperança i transformació. Ara procediré a fer la lectura de la Declaració Institucional del 8 de març, Dia Internacional de les Dones. El 8 de març, Dia Internacional de les Dones, ens apleguem per reivindicar més que mai la força del moviment feminista com a motor de canvi i de transformació social. Celebrem els avenços i reconeixem les lluites guanyades, però també visibilitzem les dificultats persistents en la cerca d'una igualtat real i advertim del perill dels retrocessos davant una onada reaccionària que ja tenim a sobre. El feminisme com a moviment de totes des de la seva diversitat ha estat un far d'esperança, creant espais de reflexió i d'acció als nostres pobles i ciutats, en què cada vegada més persones es reconeixen com a part d'un gran moviment que lluita per la construcció de societats més justes, equitatives i inclusives. Aquesta força transformadora ha empoderat les dones trencant barreres i establint nous horitzons per la llibertat i la igualtat. Els avenços normatius i les mobilitzacions col·lectives han estat fonamentals en la construcció d'un món on les veus de les dones es fan escoltar cada cop amb més potència. Gràcies al moviment feminista s'han aconseguit avenços significatius en els drets sexuals i reproductius i en els drets laborals. I també s'ha situat el treball de les cures en el centre de l'agenda política i social. Tot i això, encara són molts els reptes globals que hem d'afrontar, com també ho són la bretxa salarial, la precarietat i la feminització de la pobresa, la falta de corresponsabilitat real dels homes en les tasques reproductives i de les cures, la baixa representació de les dones en els consells d'administració, la doble discriminació de les dones racialitzades o les violències masclistes.
Malgrat les dificultats persistents, s'han aconseguit conquerir espais de poder econòmic, polític i cultural. L'augment de les dones que ocupen lloc de lideratge a les institucions, empreses i organitzacions, així com l'aprovació de lleis per a l'equiparació salarial, són signes que aquesta força transformadora continua trencant sostres de vidre i erradicant terres enganxosos. L'enfocament feminista interseccional ha esdevingut una eina clau en el camí per avançar en l'assoliment dels drets socials col·lectius, en el desenvolupament de polítiques públiques que garanteixen els drets de tota la ciutadania i en la construcció d'una societat més equitativa, justa i democràtica. I no podem oblidar que durant la darrera dècada hem assistit a mobilitzacions contra les violències masclistes que han estat un crit ferm i unitari contra els valors patriarcals, que posen en evidència les violències sexuals i estructurals presents en tots els àmbits de la nostra vida. Però, malgrat aquests avenços, encara hem de vèncer molts obstacles, desafiaments i resistències per assolir una igualtat real. No podem ignorar que han sorgit posicions extremistes i reaccionàries que des de l'antifeminisme volen desmantellar les conquestes que tant ens han costat. El neomasclisme, un masclisme que s'alia amb la dreta feixista i ultraconservadora i que es disfressa de noves estratègies que se serveixen de les xarxes socials per generar odi i divisió. Constitueix una amenaça creixent per als drets de les dones i la nostra llibertat. Aquest nou masclisme té un impacte especialment perniciós entre la gent jove, que necessita més que mai espais d'empoderament i resistència feminista. De fet, segons els resultats de la segona enquesta sociopolítica de 2024 del CEO, més de la meitat dels homes de 16 a 24 anys està molt o bastant d'acord en el fet que el moviment feminista ha anat massa lluny. Arreu del món, especialment en contextos conservadors, el feminisme ha enfrontat una dura ofensiva. Tots els avenços en els drets de les dones es veuen amenaçats per lleis restrictives i per discursos que qüestionen els drets que s'han guanyat. En molts racons del món, la guerra i el conflicte armat continuen sent la cara més cruenta de les desigualtats i la violència. Les dones palestines, afganeses, sirianes, ucraïneses i d'altres regions afectades per conflictes bèl·lics no només pateixen la destrucció de les seves terres i comunitats, sinó també una doble opressió, la violència de guerra combinada amb l'opressió patriarcal. A elles, a les seves veus silenciades, a les seves lluites per la supervivència i els seus drets, els donem el nostre suport i els expressem la nostra solidaritat. Avui tenim molts motius per fer una crida a continuar treballant per l'equitat de gènere, des de totes les administracions, consells comarcals, diputacions, govern de la Generalitat i des de tots els nostres municipis. Sabem que les nostres comunitats són els espais de transformació més propers i des d'on podem construir estratègies creatives, eficients i socials per fer front a aquesta contraofensiva reaccionària. Continuem avançant en el camí a la igualtat, amb el compromís ferm de crear marcs institucionals, socials i polítics, feministes arreu del territori que protegeixin els drets de totes les dones i les nenes. És fonamental teixir aliances entre els col·lectius feministes de dones, ecologistes, antiracistes i altres organitzacions progressistes per reforçar el poder de les nostres lluites comunes. Aquestes aliances han d'anar acompanyades de propostes i polítiques públiques transformadores. Hem d'unir esforços en la nostra lluita, perquè la igualtat no és només un dret, també és una eina de canvi social per tot el conjunt de la societat. Avançarem, no només pel passat que ens han fet fortes, sinó pel futur que volem construir plegades. Un futur en què l'equitat de gènere sigui una realitat. Per un futur feminista, per una societat més lliure i igualitària. Feministes avui, feministes sempre. Gràcies i demano el vostre vot a favor. Moltes gràcies, Flor. Ara passaré la paraula, com és habitual, per si hi hagués alguna cosa, senyor Rafael Alcalde. Nosotros en este punto, evidentemente estamos de acuerdo, hay puntos que sí, hay puntos que no, pero en conclusión nos abstendremos. Muchas gracias. A part de la senyora Maqueda, de Comú Podem. Ara. Gràcies, senyor alcalde. Molt bona nit a tothom. Nosaltres, evidentment, votarem a favor, però voldria dir unes paraules també. En els darrers anys, el feminisme ha demostrat ser la força més radical i amb més capacitat de transformació. I per això
en sabem part del moviment que trencarà l'actual escalada feixista. El feminisme no només ha canviat vides, sinó que ha reescrit les regles del joc posant al centre les cures, la justícia i la igualtat. Durant la passada legislatura es va aconseguir defensar el consentiment com a principi bàsic de la llibertat sexual de les dones, reconèixer l'avortament lliure, segur i gratuït com a dret, saldar un deute històric amb les persones trans o quadruplicar el pressupost per lluitar contra les violències masclistes. Però, com sempre que es produeixen avenços feministes, cada conquesta ha estat resposta amb atacs, bulos i retrocessos promoguts des de la dreta política, judicial i mediàtica. A aquests reaccionaris nosaltres els diem alt i clar que negar el masclisme no el fa desaparèixer. A nosaltres el que mai ens falta és l'orgull feminista per totes i tots els que contra la por alentem l'esperança feminista. Esperança infinita per un món lliure de violències, per un món en el que de veritat cap ésser humà és il·legal, per un món en el que totes les vides tenen dret a ser viscudes, plenes, lliures, felices, reconegudes i visibles. Amb orgull feminista, per totes les Giselle Peligot que sobreviuen i lluiten perquè la vergonya també canviï de bàndol. Orgull per totes les que cada 8 de març omplim els carrers i les places, per totes aquelles que no ens encollim davant les amenaces i que sabem que els feixistes se'ls atura amb més drets. Aquest 8M i cada dia continuem cridant que no ens resignem, que continuem lluitant, que no acceptem ni un pas enrere, que aquest moviment continua més viu que mai. Visca l'orgull feminista, visca l'esperança infinita i visca la lluita de les dones. Gràcies. Moltes gràcies, Mari. Passem a la paraula al senyor Joan Tuset, d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Compartim el manifest llegit per la regidora, només afegir una petita reflexió. Des dels seus inicis, el moviment feminista ha lluitat pels drets de les dones a tot el món. Aquesta lluita ha aconseguit obrir espais, drets fonamentals i avenços socials per avançar cap a la plena igualtat. Tanmateix, aquests drets ara es troben amenaçats per la ultradreta, que posa en qüestió els drets de les dones i posa en perill tot el aconseguit fins ara. Aquesta amenaça no és només contra les dones, sinó també contra els drets socials i la resta dels drets humans. Per tant, els demòcrates tenim molt clar que els drets de les dones, els drets socials i els drets humans no ens venen donats. Cal defensar-los cada dia. Les lluites feministes i totes les altres lluites per defensar els drets humans i els valors democràtics són més vives que mai i no permetrem cap pas enrere. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Tuset. Per part de Vox, senyora Rosa Rajaura, endavant. Molt bona nit a tothom. Nuestro discurso no es de odio. Nuestro discurso vela por la igualdad real y efectiva entre hombres y mujeres. No queremos crear fracturas sociales donde no las hay, simplemente por el hecho de que unos partidos políticos puedan aprovecharse electoralmente de ello. Por todos los hombres y mujeres que han vivido, viven y vivirán el infierno de la ideología feminista en sus carnes. Por todos esos hombres buenos que por esas denuncias falsas amparadas por leyes de género han vivido, viven y vivirán encarcelamiento injusto y un largo sin vivir. Se criminaliza desde las instituciones, muchas veces a través de discursos de odio que quedan impunes, otras veces a través de unas políticas activas como la violencia de género, la ley de la libertad sexual, los puntos lilas, la red municipal contra la violencia de género, campañas municipales que venden que la violencia es unidireccional, que la violencia es siempre del hombre a la mujer. Lo que sí pueden y deben hacer ustedes, los que gobiernan, es devolver la dignidad a todos los hombres de España a los que tratan de manera desigual por ley, echando por tierra la presunción de inocencia, para que algún día puedan vivir en paz y en igualdad, recuperando el amor de sus hijos y recuperando el respeto que como sociedad les debemos y jamás se les debía arrebatar. Muchas gracias. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna paraula més. No? Va, crec que ha quedat clar tots els posicionaments. Votem, dictaminem. Algun vot en contra d'aquesta moció? Dos vots en contra del grup municipal de Vox. Alguna abstenció, hem dit? Una abstenció de tercera edat. I vots a favor. Vots a favor de 11 del PSC, 2 d'Esquerra Republicana i 1 en Comú Podem. Per tant, queda aprovada la moció. Moltes gràcies, secretari. És que he confós, jo he dit moció, quan volia dir dictamen, he sigut jo el que he confós la paraula. Ara passarem al punt 14, que és una moció del grup de Vox. Señor Montoya. Sí, buenas tardes. Nosotros retiramos la moción porque hemos detectado
unos enfoques mal hechos y la retiramos. Muchas gracias. Como pone el ROM y antes comentaba con el secretario, ¿hay algún problema que se retire la moción? ¿Algún voto en contra? No? Pues, secretari. Queda aprovat per unanimitat la retirada de l'ordre del dia d'aquesta moció. Moltes gràcies. Passem ara a la moció del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya sobre l'adhesió a l'Associació d'Amics de la Bressola. Senyor Joan Tuset, li donaré la paraula. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. L'Associació d'Amics de la Bressola es va constituir l'any 1986 amb la voluntat de donar suport al manteniment i a l'expansió de les escoles catalanes de la Catalunya Nord, en un temps en què mantenir-les obertes representava una extrema dificultat. Al llarg d'aquestes dècades, les aportacions institucionals han servit sovint decisives per poder continuar pagant el sou del personal docent que treballa a la Bressola i per mantenir les escoles obertes. De fet, el Parlament de Catalunya va aprovar el 18 d'octubre del 2007 una proposició no de llei que l'article 2 declara: el Parlament de Catalunya anima els diversos ens locals catalans i el conjunt de la societat catalana a donar suport al creixement de les escoles catalanes a la Catalunya Nord. Actualment, però, la situació de les escoles a la Bressola, amb el context econòmic actual, és de gran dificultat, malgrat que la demanda és molt alta, i caldria obrir nous centres per tal de donar entrada a la mainada que cada any es queda fora dels centres de la Bressola per manca de places. En aquest context, l'Associació d'Amics de la Bressola fa una crida als ajuntaments d'arreu del territori perquè s'adhereixin a un conveni marc de col·laboració per tirar endavant la Bressola i mantenir viva la llengua catalana a la Catalunya Nord. Gràcies a l'adhesió d'ajuntaments, entitats i particulars i del suport de la Generalitat de Catalunya, la Bressola compta actualment amb 6 centres de maternal i primària i un de secundària, que formen a prop de 1.000 nois i noies a través de la immersió lingüística en llengua catalana. Per tots aquests motius, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa l'adopció dels següents acords. Primer, que l'Ajuntament de Canovelles esdevingui soci protector de l'Associació d'Amics de la Bressola amb caràcter indefinit. Segon, que el present acord sigui comunicat a l'Associació d'Amics de la Bressola amb l'adreça de la Gran Via de les Corts Catalanes número 592. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Tuset. Ara passarem la paraula, com és habitual també. Senyor Rafael Alcalde, endavant. Buenas noches. En esta moción, nosotros, el consistorio, el pueblo de Canovelles, tiene que aportar económicamente algo. Si de cas després responem. No? La pregunta li responde si creu. Sí. Dic, senyor Tuset, fem després la rèplica perquè si no es converteix en un debat. Alguna pregunta més, senyor Rafael Alcalde? Sí? Vale. Si us sembla bé, al final... Senyora Mari Maqueda, per part de Vox, endavant, senyora Tajadura. Critican mucho nuestra alegría cuando reivindicamos la gesta civilizadora del Imperio Español. Pero no sabíamos que ustedes tienen una vena imperialista, queriendo recuperar la llamada Cataluña Nord, que tan infamemente perdimos en aquel Tratado de los Pirineos de 1659. Lástima que todo sea por su proyecto separatista y no por justicia histórica o por cuidar la identidad de los vecinos de Rosselló frente a la invasión extracomunitaria. Quizá lo que debería hacer ustedes, en vez de fomentar el uso del catalán en el sur de Francia, lo que deberían hacer es no intentarlo imponerlo aquí y enfrentarlo al español. Han hablado ustedes muchas veces de emergencia lingüística, creando una nueva emergencia de las muchas que tenemos. Y es cierto que el uso del catalán disminuye, pero es consecuencia lógica de las políticas de imposición y discriminación que han implantado ustedes durante décadas en Cataluña. Han hecho que un patrimonio como ese de la lengua catalana resulte antipática para muchos jóvenes. Ojalá se dedicaran a preservar el catalán sin imponerlo y sin enfrentarlo a otra lengua de Cataluña, que es el español. Por otra parte, hay que priorizar que se debe destinar el dinero de los catalanes. Lo que no puede ser es que la Generalitat haya concedido más de 4 millones a la Bressola, incrementando desde 2022 los gastos hasta 650.000 euros anuales para contribuir a financiar los gastos del personal docente. Esto no de recibo cuando en Cataluña tenemos casi 20.000 alumnos estudiando en barracones, colegios con problemas de mantenimiento o la falta de profesores. En el Parlamento de Cataluña, Vox ha pedido tanto suprimir cualquier tipo de subvención o ayuda a la Asociación Amics de la Bressola, como destinar el importe total de las subvenciones que ha recibido la Asociación Amics de la Bressola a dotar a los centros escolares de un mayor número de profesionales educativos para atender adecuadamente al alumnado con necesidades educativas específicas.
Con Vox hay medidas para las familias y los estudiantes que lo necesitan de verdad. Con ustedes solo hay despilfarro ideológico. Nosotros votaremos en contra. Moltes gràcies. I per part del grup municipal socialista, la senyora Laura Santano, endavant, la regidora d'Educació. És cert que la Bressola està patint tensions econòmiques i aquestes tensions no provenen de les aportacions dels ens de Catalunya. Aquestes tensions tenen noms i cognoms. Tant l'Ajuntament de Perpinyà com el Departament dels Pirineus Orientals fan aportacions econòmiques del tot insuficients per sufragar la despesa de la Bressola. Per tant, la Bressola està infrafinançada pels ens francesos i no pels catalans. Per part dels ens catalans es fan diverses aportacions. La Federació Catalana de Municipis, de la qual formem part, i la Diputació de Barcelona estan adherits als Amics de la Bressola i fan aportacions. Per la seva banda, la Generalitat de Catalunya aporta 650.000 euros i aquest any coneixedors de les tensions econòmiques han incrementat l'aportació en 150.000, arribant als 800.000 euros per a aquest curs 2025. Com veieu, des dels estaments superiors catalans s'hi estan donant suport i, per tant, ho estan fent també en el nom de l'Ajuntament de Canovelles. Estem compromesos amb el català aquí i a tots els territoris de parla catalana. Per tant, per tot l'exposat, recolzarem la moció. Gràcies. Moltes gràcies, Laura. Li donaré la paraula al senyor Tuset perquè respongués això, la pregunta que deia. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres a la moció que vam presentar sí que hi havia un apartat on es podia parlar d'una quantitat econòmica, però parlant amb el grup municipal socialista vam decidir treure aquest apartat i l'únic que farà l'Ajuntament de Canovelles és donar suport a la Bressola, però no hi haurà una aportació econòmica. Sobre els altres comentaris que he sentit sobre la Catalunya Nord, jo només dic que sobre la regidora ha explicat que aquest any s'ha augmentat de 600.000 euros de 650.000 euros, hi ha hagut 150.000 euros més d'aportació, que és degut bàsicament a l'acord d'investidura per elegir el nou president dels acords del Partit Socialista amb Esquerra. Es va arribar a aquest acord. A més, el president de la Generalitat, el senyor Salvador Illa, quan va visitar Perpinyà i va visitar el camp d'Argelers, on hi havia hagut refugiats catalans i espanyols després de la Guerra Civil, i va visitar la tomba del poeta Antonio Machado, després va anar a Perpinyà i es va reunir amb la Bressola. Gràcies. Muchas gracias. Señor Rafael Alcalde, quería comentar usted. Bueno, eso, si el consistorio de Canovelles no tenemos que aportar nada, pues nuestro voto será a favor. Ahora, si tenemos que aportar algo, nuestro voto será en contra, porque creemos que en Canovelles tenemos, bajo nuestro punto de vista, pues problemas económicos y no para aportar una cosa que está muy bien, que claro, evidentemente cada uno expresa sus opiniones. O sea que si no aportamos nada, nosotros nos adherimos a ella. Moltes gràcies. Sí, un segon. Per part de Vox, no? Sí, endavant, senyor Tuset. Voldria agrair al Rafael, l'amic Rafael, el suport a la moció. Gràcies per el vostre suport. Gràcies. Moltes gràcies. Tal com ha quedat clar, era una de les coses que aprovar mocions i després que no es pot tenir a terme, doncs també sap greu. I nosaltres, com vam quedar així, no podem aprovar destinar diners per anar fora del territori. I per això vam quedar que donàvem suport, però no podíem donar finançament des de l'Ajuntament. La qual cosa passem a dictaminar. Secretari, vots en contra de la moció? 2 vots en contra de Vox. Alguna abstenció? Cap abstenció. Pues, secretari. Per tant, entenc que la resta, que serien 11 vots del PSC, 2 d'Esquerra Republicana, un d'en Comú Podem i un de Tercera Edat, queda aprovada la moció. Moltes gràcies. I ara passaríem a formalitzar les preguntes formalitzades pels grups municipals en perdó. Activitats de control, que són els diferents decrets d'alcaldia. M'he saltat la A. L'explicarà el portaveu del grup municipal socialista, senyor Alberto Oriol Hidalgo Morilla, quan vostè vulgui.
Gràcies, senyor alcalde. Doncs aquest punt en relació als diferents decrets d'alcaldia, tenir un quadre resum adjunt a tota la informació a la qual podeu consultar. Gràcies. Moltes gràcies. Com vam veure l'altre dia, és molt fàcil d'allò. Qualsevol dubte que tingueu d'aquest quadre estem a la vostra disposició. Si no hi ha res, ara sí, era per veure si estàveu atents. Passem a les respostes de les preguntes formalitzades pels diferents grups municipals en l'anterior ple. Donaré pas a la senyora Sara Gallego, després al senyor Santi Mondragón i al senyor Alberto Hidalgo, que seran els que, per aquest ordre, respondran les preguntes. Quan vostès vulguin, senyora Gallego. Gracias, señor alcalde. Bueno, referente a la pregunta del señor Rafael Alcalde, me hizo 3 preguntas. Si había vigilancia privada en el mercado. Decirle que sí, que hace un año que tenemos una empresa contratada de controladores privados en el mercado no sedentario. También preguntó que si teníamos algún estudio sobre cómo les va a los comerciantes de proximidad, la ubicación nueva del mercado. Decirle que desde al principio de la legislatura tenemos contacto directo tanto como los comerciantes de la zona como con cada 15 días nos reunimos con las asociaciones de marchantes de Cataluña y hacemos mesas de trabajo. Otra pregunta fue que si teníamos previsto algún tipo de actuación o medidas de este ámbito. Decirle que también actualmente estamos en la fase de contratación de un proyecto para realizar un estudio comercial sobre el impacto económico del mercado de venta no sedentaria y comercios locales. Gracias, señor alcalde. Moltes gràcies. No té cap pregunta més, No. Vale. Li passaré la paraula al senyor Santi Mondragón. Endavant. Bona nit a tothom, bona tarda. Gracias, señor alcalde. En el anterior pleno, el señor alcalde nos hizo la pregunta referente a qué medidas de limpieza referente al río de Cungós, que ya le contesté el día del pleno. Si tiene alguna duda más, se la aclaro, y si no, pues creo que quedó contestada en el anterior pleno. La siguiente la segunda pregunta que me realizó tenía previsto si teníamos previsto alguna actuación o medida de control de los jabalíes en el río Congos. Pues esto decirle que tenemos un contacto directo con agentes forestales y conjuntamente con el Ayuntamiento de Granollers, que compartimos en este tema la familia de 5 especies de jabalís que van entre Canovelles y Granollers, y en el momento que detectemos que hay una presencia en vía urbana se realizará una actuación con la empresa de captura, y cuando esto suceda, si también pedimos colaboración ciudadana, si alguien detecta jabalíes en la vía urbana, pues que se ponga en contacto con el ayuntamiento y realizaremos la actuación. Y tenemos otra pregunta del señor Pascual Montoya, que nos preguntaba que cuándo se piensa reprobar los alcorques. También aquel día también le respondimos, pero bueno, le comentamos que estamos con la empresa de jardinería, está haciendo un estudio de viabilidad para encontrar la especie ideal para realizar la plantación, y que esta especie sea duradera y nos ayude a tener una canovella más verde y que no se nos mueran con la sequera, ¿no? Que también tiene que cumplir diferentes requisitos este tipo de árbol, y por eso se está haciendo el estudio también para intentar de hacer la plantación en la época que le toque. Y si lo hacemos en otra época sería perjudicial para la especie. Muchas gracias. Muchas gracias. La señora... sí, señor Montoya, luego al final. Si usted quiere, lo digo porque así cerramos las preguntas. Falta una pregunta que la senyora Gallego, penso que el senyor Tusset demanava... Sí, perdona, senyor Joan Tusset, que se m'havia oblidat. En l'anterior ple va preguntar que quants treballadors havien al nou esclat d'aquí de Canovelles. Bueno, contestar-li que en total hi ha una plantilla de 70 treballadors i 23 persones són d'aquí del poble de Canovelles. Gràcies.
Moltes gràcies. Luego, senyor Montoya, le damos per qualsevol aclariment, si us sembla bé, i així fem un ordre. I ara donaré la paraula al senyor Alberto Uriol Hidalgo. Endavant. Gracias, señor alcalde. Referente, señor Rafael, a una de las preguntas que hace, que si el equipo de gobierno tiene intención de colocar más cámaras de videovigilancia. Como bien ha podido explicar antes en la sesión de explicación del PAM que hemos tenido con los demás grupos parlamentarios, la intención es poder presentarlo en el próximo pleno y cuando lo tengamos le podremos dar respuestas más concretas y concisas. Gracias. Moltes gràcies. I ara sí, señor Montoya, quería... Sí, también... Vale, sí. Bueno, pues agradecer las aclaraciones, las preguntas que Tercera Edad os ha hecho y nosotros seguimos trabajando. Muchas gracias, señor Rafael. Señor Montoya. Sí, me parece muy bien lo que me has dicho, pero yo desde que me muevo por esta zona he visto siempre esos alcorques igual. Si se necesitan 6 años para hacer un estudio de qué especie hay que plantar, nada más tienes que mirar alrededor. El pino mediterráneo da una respuesta bárbara. Es duradero, no se muere y da belleza al entorno. En su defecto también tienes el álamo. Tampoco creo yo que se necesite tanto tiempo para hacer un estudio, porque como mínimo llevan 6 años así. Entonces, me gustaría saber si lo pensáis hacer ya o hay que esperar otros 6 años para hacer un estudio, porque eso es un peligro. Eso por un lado. ¿Puedo seguir? Ya que tiene la palabra, adelante. Gracias. Hemos retirado la moción por defectos de forma, pero sí que me gustaría... Sé que este tema está en el objetivo operativo como 2.8, la carretera de Caldas, la 1451B, pero claro, los vecinos llevan 23 años esperando que se les dé soluciones. Hay unos 500 metros que es imposible salir andando sin jugarte la vida. No tienen cera, no tienen alumbrado, no tienen siquiera un paso de peatones donde poder hacer una cosa tan cotidiana como tirar la basura. El poco cemento que tienen lo han hecho ellos. Ahora hay una vecina que está impedida por muletas, no pueden salir andando y aparte pues se les cobra el vado, que es una cosa que me sorprendió bastante. Si no se les da un servicio no se les puede pedir que se paguen el vado, bajo mi punto de vista. Igual estoy equivocado, pero me gustaría que se pusiera una fecha y poder decir a los vecinos que esto se va a llevar a término antes de otros 23 años. Me gustaría que me dieran una fecha orientativa para poder hablar con los vecinos. Gracias. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? ¿Y ahora hay alguna pregunta más? ¿No? Yo así lo zanjamos este tema, si os parece bien. Llevamos ciertamente más de 4 años trabajando con Diputación, de manera fructífera, porque además esta carretera no es nuestra, como ustedes saben, es una carretera que depende de la Diputación de Barcelona. Sí que es verdad que en casa de otro no podemos entrar a hacer una obra, porque tendríamos aquí los 2 cuerpos nacionales seguramente que nos harían algún informe que estamos gastándonos dinero donde no nos toca, ¿no?, en casa de otro. Pero sí que le puedo ya avanzar de que esta semana, bueno, en abril, a mediados de abril aproximadamente, comenzarán una primera obra que no es ahí, pero también afecta, que es en Avenida Canovellas, entre calle Rusé y calle Santiago Rusiñol, en el cual hay una serie de actuaciones previstas que además pues es una recogida de aguas, se incrementarán a casi 5 aparcamientos más en esa zona, que también, como ustedes saben, pues tenemos déficit de aparcamiento. Las aceras muy ancha, pues se hará un poquito más pequeña, pero sí que ganaremos temas de estacionamiento. Y a más, los vecinos no pagarán nada. Eso es importante también, porque a veces también pues todo lo que son mejoras, ¿no? Pero es que en la carretera de Caldas nos pasa exactamente lo mismo. Es entrar en un terreno que no es nuestro. Hemos trabajado con Diputación, vuelvo a decir, llevamos bastante tiempo. Ellos han hecho un proyecto en el cual ellos pagarán una parte, pero el ayuntamiento, el total de financiamiento son 600.000 euros, que tampoco los vecinos no pagarán nada y es una mejora delante de la puerta de su casa. Y esas 2 obras yo no le puedo decir que empezarán mañana, ojalá que le pudiera decir empezarán mañana, ¿vale? Ese sería nuestro objetivo, pero sí que le puedo decir que el primer proyecto que va desde Las Áligas
hasta la entrada de Belulla el proyecto ya está realizado y hay una asignación, hay un convenio con este ayuntamiento. Y el segundo, como usted sabe, también hay ahí una cesión de espacios, porque sí, que es verdad que delante de su casa tienen sitio, pero también tenemos que tener, como todos sabemos, que delante de nuestra casa no pasen cosas. Pues esa cesión, pero también informarle ya que ahora no recuerdo el día exacto, pero tenemos reunión con el diputado que lleva el Sergi Vallès, que lleva todo el área de infraestructuras de la Diputación de Barcelona, para poder comenzar a trabajar ese segundo proyecto, porque va por fases, con la cual cosa, fecha exacta de cuándo empezarán la obra, cuándo la acabarán, no se lo puedo decir, pero sí que le puedo decir que la intención de este ayuntamiento es que durante este año estemos con el convenio para que pueda licitar la obra y puedan hacer esa acera. Yo pienso que es una mejora, de hace mucho tiempo que se está reclamando. Diputación no lo veía y nosotros sí que es cierto que apretamos hasta poder tener esa mejora. Una fecha exacta, ojalá que me la dijeran a mí, porque ya me gustaría a mí también poder, pero bueno, yo pienso que son avances y yo creo que todas las carreteras que tenemos en este municipio de Diputación y de Generalitat, el único tramo que nos falta es ese y en breve lo tendremos transitable para los peatones. Sí. Sí, lo de la calle Santiago Rusiñol y Rosé, lo sé, se aprobó el 14 del 10 del 24, pero yo considero que, y aparte sé que se ha trabajado con la Diputación, sé que pertenece a la Diputación esa carretera, se me ha olvidado mencionarlo, pero se pueden llegar a convenios y ya te digo, yo considero que es una anomalía que a estas alturas haya vecinos que no puedan salir de su casa andando, que no tengan alumbrado. Se van a hacer obras de mejora de alumbrado. Yo considero que sería mejor instalar luces donde no las hay que gastar ese dinero para mejorar en un sitio que ya tienen iluminación. Considero que sería lo más justo. Por lo demás, ¿la Diputación va despacio? Sí, pero vamos, 23 años, tela. Sí, pero ya le digo que es una obra que se hace porque la hacen ellos, nosotros no hacemos nada, hacemos un convenio, como usted dice, que hemos apretado mucho para hacerlo y finalmente lo hemos hecho, con la cual cosa, vuelvo a decir que usted podrá tener razón, pero que le puedo decir que desde este ayuntamiento hace más hace más de 6 años estamos detrás de que se haga esto, con la cual cosa ahora hay un entendimiento para hacerlo. Yo pienso que, vuelvo a decir, en una casa que no es nuestra yo no puedo hacer una obra, entonces, pero sí que es un estamento en el que hemos apretado y realmente se va a hacer esa obra. O sea, yo pienso que lo que tenemos que poner en valor es que a partir de ya podremos también explicar el proyecto ese a los vecinos, que serán breves. No queremos adelantarnos hasta que no tengamos poco como lo de la formación profesional, hasta que no lo veamos, no lo vamos a, pero sí que hay un entendimiento con Diputación. Sí. Me gustaría felicitar a todos los José y a todos los padres por el Día del Padre, porque yo sí me considero padre, me considero hombre y no me avergüenzo. Muchas gracias y yo me pongo a favor de las 19 familias que han perdido a una mujer en manos de un hombre. ¿Vale? Gracias, hasta lo que llevamos de año. Vale, pues pasamos a... Sí, Alejandro, lo de los... Adelante, Alejandro, lo de los árboles. Así... Hoy tenemos medio la respuesta de todo y así. Vale, en respuesta también a lo que decía del pino mediterráneo o el álamo, es eso, o sea, nosotros nos gustaría también poder plantar al momento y lo que queremos es ser prudentes y hacer ya un estudio genérico en todo el municipio, ¿no? Ya simplemente es eso, o sea, aquí haciendo una búsqueda rápida, ¿no? Ya te dice, plantar un pino mediterráneo o un álamo en un alcorque urbano no es recomendable por varias razones. Una, el tamaño, por ejemplo, los pinos pueden llegar a una altura de 12-25 metros, desarrollando una copa muy ancha, en forma sombrilla, bueno, etcétera, etcétera. Sistema de raíces muy agresivo, el mantenimiento muy costoso, produce piñas grandes, etcétera, etcétera. Plagas y enfermedades, eso en cuanto al pino. En cuanto al álamo, sistema de raíces agresivo, tamaño y tasa de crecimiento elevado, madera débil, lo cual puede llevar a ruptura, y muchas especies de álamo producen cantidades significativas de semillas, etcétera, etcétera. Bueno, con esto que ya he dicho,
queda en evidencia de que no es tan fácil elegir un árbol. O sea, sí, quizás se está demorando, pero queremos hacer las cosas bien y queremos hacerlas con paciencia. Gracias. Muchas gracias. Y ahora, bueno, creo que las preguntas ya le hemos respondido, no quedan preguntas para el siguiente pleno, creo que le hemos respondido. De información diversa sí que me gustaría tres informaciones diversas. Una seria, una de les coses que m'agradaria és posar en valor també de tota l'àrea de transparència d'aquest Ajuntament, perquè aquest dilluns, dia 31, aquest Ajuntament recull per quart any consecutiu el segell Infoparticipa de transparència, d'administració transparent, amb un 92,31% de valoració, 48 dels 52 ítems que hi ha, 48 s'han aconseguit de transparència. Jo crec que és posar-lo també en valor a tot el departament, a la regidoria de transparència. Informar també, com heu vist aquesta setmana, que ens han donat per fi graus de formació professional, abans ho explicàvem també als diferents grups municipals, i crec que és una bona notícia pel nostre municipi. Des d'aquí vull felicitar a les diferents persones que ho han fet possible, des dels tècnics municipals, perquè han estat al peu del canó, però, com no, des de les diferents regidories que han hagut sempre darrere treballant, en aquest cas aquesta última amb la Laura, o els diferents alcaldes per tot el que han hagut abans, per tot el tema de la trajectòria de tenir una escola pública i de qualitat en el nostre municipi, que hem de també dir que som dels pocs pobles que tenim escola pública i de qualitat. I ja per últim, ja m'agradaria, com no, que després de 49 anys en aquesta casa, en nom de l'Ajuntament de Canovelles, de tots els grups municipals que estem aquí representats i segurament d'alguns que no han vingut, i de tota la comunitat, perquè al final tots els veïns i veïnes de Canovelles volem agrair i expressar un sincer agraïment per aquests 49 anys a la Sílvia Castells, que és la secretària d'Alcaldia, pel compromís, per la professionalitat, per la calidesa humana, que ens deixa una empremta, que serà complicat substituir segurament, i imborrable al nostre municipi i entre els treballadors i treballadores de la casa. Durant quasi mig segle, Sílvia, has estat testimoni, protagonista, per aquells que no la coneixen, que ens estan seguint de les xarxes socials, ara la coneixereu perquè la farem venir, i protagonista de l'evolució de Canovelles, contribuint perquè el nostre municipi sigui millor, perquè abans ho deia, sense el motor no seria possible, amb el teu treball, amb el teu esforç, amb el teu, sobretot, benestar cap als nostres ciutadans, i la trajectòria teva és un exemple de vocació i servei públic, amb uns valors que t'han convertit, crec que en una referent, no només a Canovelles, sinó que parlis amb qui parlis de la comarca, coneixen a la Sílvia Castells. Avui ha arribat un moment de la teva merescuda jubilació, és l'últim ple teu, que estàs convidada a tots els plens que vulguis, però com a treballadora és l'últim ple que estaràs, i volem reconèixer i celebrar la teva valuosa aportació, el teu llegat, que perduraran en la nostra memòria i t'estarem eternament agraïts per tota la feina que has fet durant aquests anys. Et desitgem una gran etapa, es jubila el dia 18, però el dia 11 d'abril és l'últim dia, una gran etapa de felicitat, de salut i de projectes personals, i que gaudeixis sobretot d'aquest temps per tu, que has deixat a l'administració, ara et tocarà a tu, envoltada de tots aquells que t'estimen i fer realitat d'aquells somnis que fins ara no has pogut fer-los plenament. Amb tot el nostre carinyo i admiració, volem donar-te un petit obsequi, un petit regal per part de tots els grups. Si vols acompanyar-nos, Sílvia, doncs... Com deia, de tots els grups municipals que estem aquí, i segurament que perquè no s'han enterat si no hi haurien més grups municipals aquí al teu costat. Moltes gràcies.
Ara, mentre que la Sílvia va donant petons, aixecaríem la sessió, vale? Aixecaríem la sessió perquè la part... un segundet, per si algun grup vol parlar, sí, exactament. Vale, jo he parlat, però si algun grup més vol dir alguna cosa, ara quan acabi la Sílvia, esperem. Com hem anat ràpid, permet fer tot això, Doncs jo crec que es mereix l'ocasió també donar un torn de paraules als diferents grups. Senyor Rafael Alcalde, comencem com sempre, endavant. Bueno, yo que me gusta el tema social, creo que hace 20 años que estoy en este ayuntamiento, subidas y bajadas, subidas y bajadas. Siempre he disfrutado mucho de lo que hago, ya no me queda pelo, pero sigo disfrutando. Entonces, no tengo nada que decir de la gente que me ha atendido en el Ayuntamiento de Canovella, de secretarios, de funcionarios, de los concejales. Evidentemente tenemos nuestras discrepancias, como es normal, cuando he estado en un pensamiento, en otro pensamiento o en otro. Pero sí que siento una especial cariño por una gran señora. Y esta señora, para mí, y para mi señora también, hay que decirlo, para mi señora también, no he encontrado una persona que me haya atendido y que nos haya atendido en la etapa de mi vida política tan transparente y siempre en positivo. Pues no tengo nada más que decir, que no sé si es buena funcionaria, si es mala funcionaria, pero sí para mí es una gran señora. Es una gran funcionaria porque además cobra el 100% de la productividad que la cobran hoy, o sea que la cobran... Marima, queda endavant. Jo sí, gràcies. Moltes gràcies per la teva professionalitat, pel teu acompanyament, per estar sempre per nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mari. Per part d'Esquerra, Joan, endavant. Gràcies. En aquests moments costa trobar les paraules. Jo només recordar una mica, jo vaig entrar de regidor el 2018, a la meitat de la legislatura, i quan un entra en una casa nova, en un ajuntament, jo desconeixia bàsicament el funcionament de l'Ajuntament, i des del primer moment la Sílvia sempre hi podies, no sé, qualsevol cosa que tenies, qualsevol dubte, t'adreçaves amb ella i ella t'ho facilitava. Però no solament va ser al principi, sinó ha sigut durant tots aquests anys. L'Àsia que tinc al meu costat pot dir el mateix. Sempre ens hem tingut recolzats, i el que comentava el Rafael és veritat, és una persona que sempre tenies, que sempre te li podies adreçar, i això té molt de valor. Per tant, per nosaltres, tant per ella com per mi, ara que te'n vagis, no ho sé, segur que et trobarem a faltar, però et volem desitjar el millor. Suposo que et costarà ara, aquests primers dies que no estiguis aquí, pues res, no sé, desitjar-te el millor i gràcies per tot el que ens has donat. Gràcies. I per part del grup municipal de Vox, Rosa, endavant. Muchas gracias, Silvia. Hemos entrado nuevos y vamos muy perdidos y nos has ayudado mucho. Te voy a dar siempre las gracias por todo lo que has hecho por nosotros y que te vamos a echar de menos. Que disfrutes de tu jubilación muchísimo, guapa. Un besazo.
i es jubila perquè té l'edat, encara que no ho sembli. Encara que no ho sembli. Hem de dir que, agrair a tots els grups, no sé si algú més de la taula vol parlar, vol dir alguna cosa, si no ja ho direm directament, però dir que aquests 49 anys llargs són quasi bé 350 plens que ha estat un darrere l'altre, a part del dia a dia, o sigui que estem parlant d'un control important de l'administració, amb la qual cosa, doncs això, agrair-te, Sílvia, aquesta, com dèiem, i crec que ha quedat clar, i crec que el moment es mereixia fer aquest parèntesis, secretari, ho sento per haver destrotat l'ordre del dia, però crec que el moment es mereixia reconèixer una persona que crec que ha fet que el nostre Ajuntament sigui el que és gràcies a persones, dic com a Sílvia Castells en primera persona. Dit això, ara sí, s'aixecaria la sessió, secretari interventor, podrien abandonar la sala i donaríem, si volgués alguna persona del públic, donar un torn de paraules i despedir a la gent que ens esteu seguint des de casa. Moltes gràcies.